Vaig anar a visitar un amic que, en principi, doncs, hi anava per un cap de setmana i em vaig acabar quedant allà. Sí, no sé, ara ja fa molts anys d'això, però potser sí, 7 o 8 anys. De fet, jo crec que sabeu qui és, perquè suposo que tots coneixeu el Sebastià Soler. I amb ell, doncs, clar, hi tinc molt bons records. No sé, ell després va marxar, va tornar cap aquí, després ja es va quedar, però després jo, clar, em vaig quedar molt temps allà, també hi van haver molts moments de soledat, em vaig trobar molt sol. Jo amb la música pensava que allò era realment el lloc on jo havia d'estar. Durant uns anys vaig estar tocant, donant classes, treballant en un bed and breakfast. Per mi hi ha dos moments, no? Un és el primer, que arribo allà, no sap ben bé què faré, si estava una mica també a la meva... I llavors una vegada vaig decidir que bueno, per una qüestió per unes circumstàncies personals del moment, i que em quedaria i que a més doncs, aprofitaria per fer un grau en sociologia. I així doncs, també seria una manera de treballar la llengua, cosa que, a no ser que tinguis això, no? Algun pretext més... Jo vaig arribar allà, em vaig passar 3 anys parlant en italià. Italià, en castellà, els grecs que et parlen un anglès macarrònic o no sé què, vull dir que en definitiva dius, tu, escolta'm, jo hauré vingut aquí i no tornaré i no parlaré anglès, no? I llavors vaig tenir l'oportunitat, justament quan vaig fer aquest canvi, perquè com que vaig a més canviar de barri, d'entorn, on bàsicament tot eren anglesos, de fet vaig anar a viure a les afores de Londres, llavors vaig estar-me 3 anys a la Universitat de Londres i allà és on d'alguna manera vaig treballar una mica més la llengua, no? La llengua i també una part important de la meva formació que a dia d'avui doncs, jo crec que també ha sigut un abans i un després, perquè allà se'm va com obrir tot un món a la universitat. Vaig tenir unes ajudes, llavors, perquè els meus pares, ells estaven allà, bueno, tu, escolta, és la teva vida, ja t'espavilaràs.